Dotar els cossos policials d'eines i de seguretat jurídica per desenvolupar la seva feina és cabdal, i en el cas de les ocupacions més, perquè la fragilitat, desempara i fiscalització en la que es mouen desincentiva els agents i contribueix a la cronificació d'un problema que hauria de tenir fàcil solució en menys de 24 hores. És evident que sense endurir el Codi Penal i sense combatre decididament les màfies que operen a casa nostra, no podrem redreçar la situació. I per combatre-les hem de saber com actuen. Els hi explicaré el que hem detectat reiteradament a Ripoll. Immigrants marroquins que esbotzen portes de pisos, ja sigui en edificis abandonats i degradats del barri vell o en pisos de blocs habitats. Canvien els panys i venen un joc de claus a compatriotes seus acabats d'arribar de manera irregular que sospitem han dut ells mateixos fins aquí cobrant-los una taxa. Les claus del pis ocupat les hi venen per valors compresos entre els 400 i els 2.000 euros. Qui les compra, que no té bàsicament coneixements de l'idioma, o sigui que quan avisen els veïns i nosaltres ens hi presentem amb la policia local, truquen immediatament a aquell que els hi ha venut les claus. Iniciem, doncs, la desocupació i arriba el mafiós, que com qui no vol la cosa fa veure que passava casualment per allà davant i que ha topat amb l'escena de casualitat i s'ofereix ràpidament a fer de traductor. I, esclar, amb aquesta excusa es col·loca al costat d'ells, assegurant-se que no el denunciïn per estafa. Això impedeix que puguem provar el delicte, perquè per por i suposem que també per intimidacions mai l'acaben denunciant. I aquest patró es repeteix constantment, sense que puguem fer-hi gaire res a nivell legal. El tràfic d'humans hauria de ser perseguit implacablement. La situació és gravíssima i anirà agreujant-se arreu del territori si no hi fem res. Aquestes persones que contribueixen a traficar d'un continent a l'altre amb persones haurien de ser immediatament expulsades sense cap tipus de contemplació. Cal defensar sense embuts ni excepcions el dret a la propietat privada i fer costat políticament tant als propietaris com als agents policials que participen en aquestes desocupacions. Qui ha de patir desempara i inseguretat jurídica són els ocupes i prou.